En els quasi 40 anys que estic treballant com a docent investigador a la Universitat d'Alacant, la història de la salut pública i l'epidemiologia històrica han estat dos de les temàtiques a les que més atenció he dedicat. Mai m'haguera imaginat que viuria una pandèmia com la que explique a les classes o aborde en les recerques. Quan va esclatar la Covid-19, vaig encetar una tasca de divulgació explicant en fòrums, publicacions col·lectives, mitjans de comunicació i xarxes socials quina era la meva visió com a historiador de la salut pública i l'epidemiologista. Com a resultat de tot aquest procés de reflexió, tenim aquest llibre, Pandèmia, quan el passat és el pròleg del futur. Té aquest assaig una clara voluntat d'oferir al lector, amb un llenguatge entenedor, però sense renunciar al rigor, quines són les claus per a entendre què hi ha darrere d'una pandèmia, plantejar preguntes com la de si haguera estat possible evitar una crisi com la Covid-19 i el que és més important, què podem fer per a evitar futures pandèmies. En altres paraules, quines polítiques, quines iniciatives tindrien que aplicar per aconseguir que el passat no siga el pròleg del futur. Moltes gràcies, espero que siga del vostre interès i que us ajude a empoderar-vos en la cultura de la salut i la prevenció.